Sant Quirze de Besora vol acomiadar la primavera amb la seva festa major, la primera de la temporada a la comarca d'Osona, que compta amb un programa d'activitats que s'estendrà fins al proper 17 de juny. La festa va donar el tret de sortida el passat divendres amb els Vespres Malgastats, un cicle de poesia contemporània. Aquest dimecres, a les 8 del vespre, la programació continua amb el sorteig de llotges, que s'ha celebrat al pavelló municipal. El sorteig de llotges és... nosaltres sempre hi havia hagut a Sant Quirze, per tradició de fa molts anys, val, que en dèiem doncs, el típic embalat. Bueno, ara ho passem al pavelló, perquè ja haver-hi un pavelló doncs, es fa, i a dintre doncs, fem tota la guarnició, no? Com toca, val, de la festa major. Llavors són unes llotges, que són diguem, com uns apartats de 6 sí. o 10 cadires, depèn de lo que vol la gent, i llavors doncs, es compren aquestes llotges i t'entren les entrades i tens el teu lloc reservat per tots els actes de festa major. El dijous, la festa segueix amb una de les tradicions de moltes festes majors de la comarca. Les habaneres i el rom cremat es citaran també al pavelló a partir de les 10 de la nit. Penso que perquè són bueno, cançons que has sentit des de petit, el meu avi, és que, sí, no ho sé, encara la persona de més interior la coneix, no? Sí, sí. I són cançons doncs, que agafen aquesta cantarella que tothom acaba prenent o tatarejant, si més no. Les habaneres, hi ha la vella Lola, no? Que tothom participa amb el mocador. Sí. I, bueno, jo penso que és maco, perquè inclús el jovent, l'espera, que dius, ostres, sembla que el jovent vol un altre tipus de música. Els més petits de la casa tindran un dels seus moments més especials, amb l'animació infantil i la festa de l'escuma, divendres a les 5 de la tarda. El mateix divendres, ja a la nit, es celebrarà el sopar de gats i gatetes, que finalitzarà amb la nit de gats. Encendiu la nit de gats des de fa molt temps, es va començar a posar aquest nom, perquè no els gats, que et sabem a la nit, no? Un gat, a vegades, agafar un bon gat es dorm bé l'endemà o no? Sí. O així va ser unes altres condicions. Però sí que és una nit en què tothom l'espera molt. I el maco d'aquesta nit de gats, més que el nom, que també és graciós, és el fet que molta gent que viu fora de Sant Quirze, i et trobes amb aquell que havies estudiat, o amb el que havies treballat, per què? És perquè si és un de tothom. El cap de setmana comença amb una festa holi per a totes les edats i el concert amb l'Orquestra Meravella, a partir de les 6 de la tarda. Ja diumenge, una de les activitats més destacades és l'espectacle Bona Gent a càrrec de Quim Masferrer.